rondalles i parlem de les rondalles d'Enric Valor. I ho fem en Jordi Raül Verdú, que ha sigut l'adaptador de les rondalles d'Enric Valor, rondalles de les primeres rondalles, rondalles adaptades per a els més venuts. Un projecte d'Edicions del Bullent, que Jordi, benvingut a la Fira. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Arriben ja, quantes rondalles ja tenim? Home, ja n'hi ha 16 llibres amb un total de 20 rondalles, perquè sempre n'hi ha, en cada edició que se'n presenten 5, són 4 llibres, és a dir, sempre n'hi ha dues rondalles que estan en un mateix volum. En guany, per exemple, tenim, se presenta l'Esclafamuntanyes, que aquesta sí que és única, el llibre únic, sí. I tant que únic, això és la més llarga de totes, això és molt llarga. Després tenim el Ferrer de Bèlgida, les animetes i la llegenda del Palleter, així hi ha dos, i l'Enveixós d'Alcalà, que així hi ha una. Sempre s'intenta, aquelles que són més curtes, que estiguen en un mateix volum, per guardar un mateix format. El que passa és que en l'Esclafamuntanyes en concret era impossible que no fos el llibre un poc més gros, perquè la rondalla originària de vora 100 pàgines. Parlem molt de rondalles, Sí. Parlem molt de les rondalles d'Enric Valor, però no parlem d'Enric Valor i no parlem de llegir Enric Valor. Creus tu que això és cert o és una bogeria que m'ha passat a mi per el cap? No, jo veig que tens raó, Enric Valor. Jo penso que la majoria dels valencians coneixem Enric Valor, però les seues rondalles no. Sabem que va escriure les rondalles valencianes, però que coneguen les rondalles no, i possiblement és gràcies o degut a o per culpa de que ell les va literaturitzar i va fer autèntiques obres d'art d'elles. I això ha fet també que la gent es hagi apartat un poc del lector més novell, més primerenc, no? Però fins i tot dels adults, perquè jo me n'he adonat que... Jo pensava que el públic adult les coneixia més, les rondalles. Els xiquets quasi es puc entendre per la dificultat lèxica que puga tindre l'entendre-les, però els adults no. I per què? Trobes alguna explicació? I per què? No, millor l'explicació que trobes perquè les coses s'han d'anar renovant de tant en tant i s'han d'anar difonent igualment, és a dir... Això és el nostre patrimoni. Exacte, és el nostre patrimoni. Per això jo confio que en esta edició veritablement hi hagi una reviscolança d'Enric Valor i de la seva obra, l'obra més emblemàtica i que l'ha fet famós, no? I que és la més publicada, la més reconeguda. Vull dir que és que té molts rècords per a que nosaltres valencians ens sentem orgullosos de l'obra. I jo ara com a mestre veig que els alumnes, quan entenen l'obra, és que la gaudixen perfectament com qualsevol altra, però tu t'has de posar un poc al seu nivell, que és un poc el meu repte fent aquestes adaptacions. Perquè aquestes adaptacions, encara que siguin unes adaptacions per a, diguem, el públic més jove, per a xiquets, sí que mantenen l'esperit d'Enric Valor. Valorià. I això és el repte per a Jordi Raül Verdú. Això és la gran dificultat de no fer rondalles que siguin meues, perquè no ho són, o agafar el meu estil com a rondallaire, que soc també. És a veure com fas la rondalla, que no perga massa valor genuí, i a més que siga entesa per un lector de 8-9 anys. I això no consisteix en tallar, sinó consisteix en fer una adaptació on tu mantingues part d'aquest esperit en expressions, en el lèxic, en la toponímia i demés, però que no siga massa carregat per a que aquest lector novell no es cansi. Com treballes el lèxic? Perquè el lèxic d'Enric Valor és un lèxic molt especial. Molt especial. Moltes vegades hi ha paraules que dic, paraules que jo no conec, per suposat, i que em toca conèixer-les, descobrir-les, i jo dic, aquesta paraula és que la dec de posar sí o sí, encara que la gent no la conega, i ja procures més avant, o bé fent servir un sinònim, o bé expressant la paraula, que no es veja un afegitó, perquè aquesta paraula es mantinga. Perquè jo penso que això era un dels tres objectius fonamentals que tenia Enric Valor, carregar-les de contingut valencià, perquè ell veia ja a mitjans del segle passat com el valencià estava perdent. I ell va dir, vaig aprofitar les rondalles per el màxim de lèxic que puga posar ahir, la boca i tot, no? Però clar, déu-n'hi-do, va fer una història massa barroca, massa carregada, no? Però aquesta riquesa està ahir, i jo en soc molt conscient. I no vull tampoc empobrir-los amb les adaptacions, tot el contrari. Vull que la gent les entenga i, per tant, que les conega i, a partir d'ahir, que les estime. Que les estime i que aquestes primeres rondalles siguin un pas per a arribar a les rondalles d'Enric Valor. Sí, les rondalles d'Enric Valor han d'estar ahir sempre, com a referent.
però que un primer lector les conega ara i després vulgui llegir les genuïnes. Quedem-se en aquesta idea. Primera en ràdio és d'Enric Valor, l'adaptació de Jordi Raül Verdú, que ha fet per a edicions de, del Bullent, i ja portem 20, no? 20 de 36, 20, 20, este és... Ens queden 3 anys més. Jordi Raül, un plaer com sempre. Igualment, gràcies. Llarga vida, Enric Valor, i sobretot anem a traure en clar, llegim Enric Valor, per favor. Sí, és l'única manera de que estigui viu i que continuïn estant. Moltes gràcies. Un plaer.